Bon dia a tothom, benvinguts al tercer seminari d'Ecologia Política e Conflictes 2021. Tot això és molt interessant perquè hi ha conflictes per tot arreu del món. Jo aquí ara també continuaré amb aquesta línia d'explicar alguns conflictes. Com pots aquí, això és una cosa que vaig presentar fa pocs dies, a Sàssex, però no a Sàssex, sinó des del carrer Trafalgar a Barcelona, però per allà em van demanar de fer una conferència sobre el que explicaré. I sorgiran aquestes paraules de circularitat de l'economia. Molta gent parla absurdament de que anem cap a una economia circular, que és mentida, totalment mentida. I parlaré que és entropia, parlaré de conflictes i parlaré d'això de LFFU, que vol dir Leave Fossil Fuels Underground. Deixem el petroli, el carbó i el gas a terra com un objectiu que tenen molts moviments ambientals. I també volia ensenyar això, que és la portada d'un llibre que fa 50 anys va publicar i que es deia La llei de l'entropia i el procés econòmic, que és el llibre que va fundar, diguem, l'economia ecològica, amb un autor que va passar per Barcelona l'any 1980 i que es deia Georges Corregan, i aquest dimecres vinent, dia 8 de gener de juny, fem una conferència a l'Institut d'Estudis Catalans sobre els 50 anys de publicació d'aquest llibre, que té molt a veure amb el que ara explicaré, la llei de l'entropia i el procés econòmic, que es diu el llibre. I també explicaré coses que tenen a veure amb aquest mapa que potser en Mario Valdaus un senyor alguna vegada de l'àrea de justícia ambiental que fem aquí a l'ICTA des de fa 10 o 12 anys i que ara ja ha arribat en 3.450 casos, va augmentant un cas o dos cada setmana o cada 30 casos al mes, és el per mig. I també cada puntet és un conflicte, i clar, justament aquest dematí podríem dir que Catalunya hauríem de posar 200 conflictes ambientals, és veritat, entre els històrics i els actuals. I no tenim 200, tenim, em sembla, 10 o 12 de Catalunya solament. Podríem posar-ne més, però clar, està una mica equilibrat amb la resta del món. I també us ensenyaré, abans de començar això, que segurament heu vist alguna vegada, i algú que no hagi vist això abans, perquè sou de primer de carrera encara, no? Segon. Doncs hauríeu d'haver vist això abans, que és la corba de Keeling, que es va començar a mesurar als anys 50, 1950, i que indica com va augmentant el diòxid de carboni a l'atmosfera i la concentració ara arriba a 420 parts per milió. Jo quan vaig començar a prendre curs d'ambientals va començar l'any 1992, aquí, a aquesta facultat. Una mica tard, comparat amb altres llocs del món, però aviat per aquí, que tot va una mica endarrerit. I el 1992 la concentració eren 360 parts per milió. 360 parts per milió, ha augmentat a 420 i va augmentar també 1 o 2 parts per milió a l'any. No? I sens dubte arribarà a 450 parts per milió el 2050, i com som molts, afortunadament per vosaltres, molt joves, doncs si viviu 70 o 80 anys, doncs segurament podeu gairebé arribar als 500 parts per milió, amb un efecte sobre la temperatura, que més o menys ja sabeu quina és, i no és un futur gaire bo, ni per altres espècies del planeta, ni per l'espècie humana, i per tant s'haurien de reduir com a mínim a la meitat les emissions de CO2 que fem els humans cada any i que en bona part venen de cremar carbó, petroli i gas, perquè això ha passat per culpa de la crema de carbó, petroli i gas amb el 90% de les causes. Altres són que s'ha perdut vegetació en alguns llocs del món, com a l'Amazonia o el Congo, etc. Tot això no és una novetat, se sabia des de fa temps,
aquí fa uns dies que vaig trobar, algú va citar aquesta nota de l'any 1912, una revista, no sé què està això, em sembla que Holanda, allà, que Austràlia, potser, a Nova Zelanda, i diu, ho dic en anglès, d'on podem llegir, coal consumption affecting climate. Diu, els forns del món estan cremant cada dia, cada any, 2.000 milions de tones de carbó. Ara no són 2.000 milions de tones de carbó, sinó que són 4.000 milions de Xina, 1.000 milions de l'Índia, ja tenim 5.000, i d'altres llocs, o sigui que estem amb carbó a 7 o 8 milions de tones cada any que es crema. Més petroli, una cosa equivalent, una mica més gran, i gas, una cosa equivalent, però potser una mica més gran perquè el gas està pujant. O sigui que l'any 12 encara parlàvem solament del carbó, i hem de parlar del carbó, el petroli i el gas, i multiplicar això per quant? Per gairebé per 10, no? O una mica més de 10, perquè estarem a 15, 16, 17 milions de tones a l'any. I diu, quan això es combina amb l'oxigen, produeix diòxid de carboni, i aquesta quantitat a l'any, 100.000 milions de tones, ara estem més aviat a 40.000 milions de tones a l'any, producte de la indústria dels humans, 40.000 milions de tones, i això fa de l'atmosfera un blanquet, no, una manta que no deixa sortir la calor com hauria de sortir. I aquesta, ara ensenyaré fotos solament i no ensenyaré cap altre text. La primera foto és a la Índia, fa pocs mesos, a Bangalore, unes noies joves que pertanyen a aquest moviment de Fridays for Future, que potser algú de la vostra edat també hi pertany i que es fan vagues, no?, els divendres, ho feien abans de la pandèmia, per protestar de això, de que això perjudica a la gent pobra del món, a altres espècies ja està perjudicant i perjudicarà a la gent jove especialment, no?, els vostres fills, els vostres nets, els que venen després. I una del mig és una noia que el govern de l'Índia va posar a la presó precisament per protestar i per aquest eslògan tan subversiu que diu, doneu diners als agricultors i no doneu diners, no doneu subvencions a la producció de carbó. L'altre és a Filipines, una lluita amb èxit per frenar una mina de carbó al sud de Filipines, a Cotabato, fa pocs mesos, de fet. La tercera és una dona de Filipines, Gloria Capitan, que la van matar, una ecologista l'any 2016, i Catalungan vol dir justícia, en Tagalo, i que es podia parlar molt més. Ella protestava per un dipòsit de carbó en un lloc a Mariveres, que està a prop de Manila, i on es volia fer una central tèrmica de carbó, no? Les quals parlaré després una mica més. Una central tèrmica de carbó típicament té 1.000 megawatts. Qui visca, abans parlàveu de megawatts, tothom aquí sap que vol dir megawatts i els megawatts eòlics de Tarragona, etc. Doncs 1.000 megawatts és una central bastant gran, és com amb el camp nuclear, vull dir, com Escó 1 té 1.000 megawatts, Escó 2 té uns altres 1.000 megawatts, o sigui, una central tèrmica de carbó gran, que produeix a l'any 6 o 7 milions de tones de diòxid de carbona, és típic això. 1.000 megawatts de carbó, 6 o 7 milions de tones de diòxid de carboni, com que ja podeu comparar amb altres coses. Aquesta que ve ara és una protesta en lloc de Japó, també protestant sobre una central tèrmica, i aquesta és una altra de Japó. També, com veieu, és una classe social diferent entre aquests, no? I es veu que estan més pobres, una colla de replegats, diríem, del sud de Filipines que protesten, on és molt difícil protestar perquè el govern mata la gent molt fàcilment a les Filipines per qualsevol motiu. I en canvi aquests són professionals, no? Potser llicenciats en ciències ambientals al Japó, algun enginyer o altra gent que protesten contra una central
de carbó, també, elèctrica, i aquesta és un altre cas també de Japó. Aquí a la dreta, a baix, posa clan en anglès perquè ho vegi la gent que no sap japonès, posen climate justice for all, no? Digant, un tema molt local, això a sota posa on és això, a Soga, a la prefectura de Chiba, a Japó, l'altre quinzenal de Japó està a prop de Tòquio, d'aquesta a Chiba protesten, demanen climate, justícia climàtica per tothom, però també per nosaltres, pels que protesten, és veritat. Jo crec que mirar les pancartes és una cosa, i traduir-les i cal, és una cosa molt, la iconografia, no?, de les protestes és una cosa molt interessant, la que hauríem d'estudiar més aviat les ciències de la comunicació, no?, dic, una universitat que no com aquí, que sou especialistes en geologia o biologia o ciències, com el que es diu, naturals, però és que no hi ha diferència, al món real no fan diferències entre el que és natural i el que és social, no? Per exemple, un volcà fins fa 2 milions d'anys o 1 milió o mig milió d'anys era de ciències naturals, veritat? Però ara un volcà, segons estigui, clar, a Mèxic, per exemple, un volcà prop de la ciutat de Mèxic s'ha tornat un espectacle de ciències socials, és veritat, perquè pot matar molta gent sense voler el volcà. O sigui, un volcà és de ciències naturals i socials, una mica d'humanitat, si tot, si algú fa una novel·la, una poesia. És a dir, aquestes diferències entre ciències són coses absurdes que s'hauria d'acabar i estudiar els temes per problemes, per quins problemes hi ha i com s'han d'estudiar. I en aquest cas s'ha d'estudiar fins i tot una mica de japonès, com veieu. Aquest és un altre exemple a la Índia d'un senyor, això és de fa 10 anys la foto, o sigui que aquesta nena, que devia ser la seva neta, ja deu tenir la vostra edat, més o menys, i que està inaugurant una placa en honor seu, em sembla, d'aquest senyor, però tot un moviment local que van aconseguir també a Chambalapura, a Karnataka, al sud-oest de la Índia, la cosa està en el llenguatge local, que es diu Kannada, i que diu això, que vam aconseguir que no es fes una central termoelèctrica que es volia agafar molta terra, i una mina de carbó que es volia agafar molta terra. Vam guanyar. Dels exemples que he posat fins ara, hi ha un o dos de guanyats, que jo crec que és el que en la sessió d'abans potser no heu parlat força massa d'això, fins quan es guanya un conflicte i quan es perd, molt sovint es perd, no? Quan es guanya vol dir que s'està ajudant a que l'economia sigui més sostenible, no? I el planeta, està ajudant a tothom quan es guanya un conflicte d'aquests. Molt sovint es guanyen provisionalment, però a vegades es perden, és veritat. Si l'aigua de Viladrau aquesta que fan els picuats vegetals, si no ho sabia això, que quan compres això, jo soy, no sé què més, estàs ajudant a espatllar a l'aigua a Viladrau, realment, doncs si s'aconsegueix aturar això, és una bona cosa, em sembla. El seu cas encara és carbó, després passaria el petroli i el gas, i és una dona que la van matar l'octubre passat a Sud-àfrica, a KwaZulu-Natal, una província del sud-est del país de Sud-àfrica, i que era una líder local d'un moviment que es deia Justícia Ambiental, a Somkhele, contra una mina de carbó d'antracita que va avançant i havia arribat al seu poble, a la seva casa, gairebé. Protestava i l'empresa segurament va enviar algú a matar-la, una altra àvia. La primera era una àvia i aquesta també era una àvia, i els nens corrien per allà quan va passar això. Es deia, em posa aquí, Fikile Shangase, octubre de l'any passat. I això és una manifestació en protesta. I mireu que diu aquí a la baix, a la dreta, que es pot llegir molt clarament, Petmin és el nom de l'empresa, i aquí diu Keep the coal in the hole, que és un dels eslògans que van començar cap l'any 1995 a Nigèria i a Ecuador, sobretot al començament, que l'eslògan era Keep
de oil in the soil, no? Perquè si rima una mica, la gent pot cantar-ho millor a les manifestacions. Keep the oil in the soil. O sigui, deixeu el petroli a terra, sota terra. I algú va afegir, no sé qui, va afegir aquest altre verset de keep the coal in the hole. Mordeu el petroli al seu forat i no el traiem. I altres eslògans, com aquest, coal kills, és el mateix que surt a Filipines, amb l'àvia aquesta, Gloria Capitán, a les manifestacions de l'època. Per això dic que la iconografia és una qüestió interessant perquè reflexa, és com aquí, si hi haguessin estudiants que surten i diuen, no sé què podeu dir, que el menjar sigui gratis a la universitat o aprovat general per tothom, reivindicacions d'estudiants, el que posa, no?, el rector d'emissió, el que sigui, tot això són indica que vol el moviment estudiantil, no? En llocs que hi ha prou democràcia per fer-ho, que no és de res. L'altra és a Rússia, també. Rússia és el tercer quart país de producció o extracció de carbó del món, i això és a Menxerev, a Kuzbass, no? I aquest que ve és també de carbó, és l'últim de carbó, i és a l'illa de Jamaica, que hi ha 2 o 3 milions d'habitants i que podria ser un lloc idíl·lic, excepte que quan va arribar la civilització occidental amb Colón, etc., i els anglesos van matar tothom que hi havia allà, els indígenes van morir tots de malalties, de les pandèmies europees, del sarampió, de la verola, com va passar amb els Jocs d'Amèrica. Per això soc partidari de treure Colón de l'estàtua a Barcelona i posar alguna d'aquestes víctimes, o rotativament de canviar el consell de víctima cada, perquè hi havia molt bé milions. Doncs a Jamaica, que és una illa del Carib, doncs hi ha molta bauxita. Llavors hi havia la intenció de fer una nova fàbrica de bauxita que dona alumini, finalment, no? Amb molta electricitat fas l'alumini, i una fàbrica xinesa, amb una central de carbó xinesa. Hi va haver protestes que no tinc temps d'explicar. Però és molt interessant perquè allà el que han fet és canviar del carbó al gas, que produeix una mica menys diòxid de carboni, però que també produeix diòxid de carboni. Clar, el gas, quan la cremes, per fer l'electricitat, per convertir-la de bauxita en alumini. I aquí, per la portada d'un llibre que vam fer fa pocs... Bueno, no, el 2013 va sortir aquest llibre, d'aquí, de l'ICTA, va sortir perquè d'investigacions que fèiem sobre això, ecologia, economia ecològica, com la gent local a vegades fa servir economia ecològica o inventa nous conceptes d'economia ecològica. I el cartell està copiat d'una noia que fa cartells, que és filla d'una ecologista de Colòmbia que es diu Tatiana Roa, i ella es diu Vanessa Roa, i va fer aquest cartell per una manifestació, unes reunions que havia a Sud-àfrica, i per això té aquesta vegetació sud-africana, un baobab, etc. Però ja surt aquest eslògan, l'any 12, 13, 11, i va ser aquesta reunió, de keep the oil in the soil and keep the coal in the hole. I ara ve casos de fracking, de fet. A Patagònia, al sud d'Argentina, amb població indígena, Mapuche, això el Marc Abaldà coneix molt bé perquè s'ha estat parlant moltes vegades, a mi em sembla, a Neuquén protestant. Repsol ja va estar per allà, ja va estar Chevron, i protesten, no? I aquesta és el mateix. No sé qui, si això del fracking encara són aquí, perquè l'últim grup que ens ha estat això del fracking. Els hauries de dir que estiguin tota l'estona, no? Sí, però bueno, hi ha exigències acadèmiques que... I això també és el sud d'Argentina, a Aden, que també és una cosa d'extracció de petroli, i que la Maricela Svamba és d'allà, d'aquest poble d'Allen, i té un llibre sobre com la seva família, d'italians immigrants que van fer
fruita, no? Com a Lleida aquí, fan pomes i peres, etc. Doncs es veuen ara, han de marxar pel petroli i pel gas. L'altre és molt lluny d'Argentina, perquè és a Noruega, les illes Lofoten, famoses per la pesca del bacallà i perquè té molta riquesa de peixos, que no són el bacallà, altres, i que hi ha petroli a sota. I el petroli que hi ha a sota són com 1.000 milions de barrils, una mica més, i és molt semblant a el que hi havia a Ecuador, a Yasuní i TT, que va haver un intent als anys del 7 fins al 13 de deixar el petroli a terra, i que el president d'Ecuador a l'època, Rafael Correa, va boicotejar contra una part del seu propi govern que volia fer això, una bona idea a l'època ja, l'any 2007 van començar, no? Deixem el petroli a terra amb un deu de l'Amazonia que realment val molt, però no en diners, val molt en biodiversitat, perquè hi ha població indígena encara supervivent, no contactada, etc. I fins va durar aquesta proposta fins a l'any 2013, quan el Correa va dir no, sí, traurem el petroli. Però això, per exemple, a les Lofoten sí que s'ha aconseguit, amb l'ajut d'amics de la terra de Noruega i altres grups, perquè Noruega té un molt petroli del mar i gas, però en aquest cas vam dir, com hi ha tant bacallà i la gent protesta, ens permetem el luxe de no treure el petroli. Aquests dos grans oleoductes i gasoductes que venen de Canadà, del verd de Canadà, dels olis passats aquests de Canadà, que donen molt poc rendiment energètic, de fet, i contaminen moltíssim, i que són, com veieu, oleoductes que van de cap al nord-oest, cap a l'est, fins al Golf de Mèxic, i que tenen diversos trossos, i un és aquest Keystone, que va ben aturat, però per les protestes que hi ha hagut. I un és el que passa per Dakota, el més de la dreta, que hi ha moltes protestes com aquesta fotografia ensenya, o com aquesta ensenya, no? Això és a Lincoln, que és la capital de l'estat de Nebraska, i la gent protesta, diu, donem un cop de peu a Keystone, Itcher, que és el nom de l'oleoducte, per protegir la terra, l'aigua i el clima. Perquè en alguns d'aquests casos, com el de Filipines, al començament de Gloria Capitán d'Àvia, que en van matar, ell era membre de l'Aliança contra el Canvi Climàtic de Filipines, i lligada a Filipines a l'Església Catòlica. I dient, estem protestant per la qüestió local, però també per la justícia climàtica global. Als Estats Units és més normal que la gent sàpiga el canvi climàtic, en 5 minuts acaba. Això és també a Nord-Amèrica, a Canadà, protestant contra més oleoductes que van a Canadà cap a l'oest, cap a Vancouver, per exportar el petroli o el gas a la Xina. I això és un bloqueig que la gent ha fet durant mesos i mesos i mesos i diuen això que posen aquí, no? No fa anys, en terra, que era indígena i que ja vam robar, els diuen pispar, els canadencs primers que van arribar. I aquesta és el sud d'Itàlia, Apulia, amb dos eslògans, o unes... No tant, vol dir, no volem el gasoducte que ve de l'Àsia per Anatòlia, per Turquia, que arriba al sud d'Itàlia i que ve cap a la resta d'Europa. No el volem. I també diuen, el mateix moviment, diuen ni qui ni el troque, que en català vol dir ni aquí ni enlloc. Perquè molt sovint es diu, no voleu morir per això, que no guardia el diari. Molts anys ha dit, hi ha la cultura del no. Els catalans diuen no, no, no a Terra Alta, no, la cultura del no, i no és la cultura del no, és la cultura del ni aquí ni enlloc, molt sovint, no? I aquests moviments molt sovint agafen també aquí a Catalunya aquest eslògan, potser no sempre, i a Itàlia també, en aquest cas, companyant. I ara falten dos, un d'un lloc que molta gent coneix, perquè hi ha gent que va caçar o a veure elefants allà, no? I lleons i altres espècies. Aquest oasi que hi ha aquí a baix a la dreta, que és on va
Okavango, el riu Okavango, que ve d'Angola i que desemboca al mig del continent, no se'n va fins al mar. I per tant, hi ha molta vegetació, molts animals, es fa abans que hi haguessin persones humanes, hi havia, no? I és on va tenir aquest accident el rei d'Espanya, no aquest, sinó el seu papà. I per això és conegut aquí, no? I ara està en discussió perquè una companyia ha descobert que a tots aquests llocs, Escobando, en Escobando, a Namíbia, hi ha una enorme quantitat de petroli. I com la frontera d'extracció va continuant, malgrat tot el que diem que no es podria treure el petroli, això és una discussió, com també a l'altra part de l'Àfrica, al nord de Mozambique, hi ha una baralla, una guerra que està a punt de començar entre un altre cop la civilització occidental amb la companyia total francesa, el govern de França, potser el Pedro Sánchez va anar a una reunió per pocs dies, per treure a l'any d'aquest lloc que està a Cabo Delgado, al nord de Mozambique, 50 milions de tones de petroli, o no petroli, de gas. El NG vol dir, aquest parc, que es diu NG, vol dir liquid natural gas, liquefied natural gas, és a dir, gas natural liquat, no? I es parla l'any de 50 o 60 milions de tones, no? D'això per exportar, òbviament, a la Xina i a Europa, no per la gent de Mozambic. Va fer poc va haver una mena de baralla militar interna a Palma, dalt de tot, una guerrilla islàmica va agafar això i van començar a matar-se. I com són islàmics, ara hi ha com una bona excusa per entrar amb més força militar i treure el gas. Això ho veu els propers mesos o anys. O sigui que no és veritat que estigui baixant l'extracció de petroli, gas i carbó, o de fet gairebé m'està baixant. Aquests moviments, aquestes protestes, he explicat per què passen. Perquè l'economia no és circular, sinó que és entròpica. És a dir, si avui, més o menys, es treuen de terra 100 milions de barrils de petroli, que és una quantitat real, això és el que es treu per dia, o 95, o demà un altre cop, i demà passat un altre cop, no? Perquè els d'avui es cremaran, en un mes o dos ja estaran tots cremats. I no es poden fer servir dos cops, no és veritat, que l'energia no es pot fer servir dues vegades. Això es diu la segona llei de la termodinàmica, no? L'energia es dissipa, es perd. Per tant, es va a buscar una altra vegada, perquè l'economia no és circular, ni ho serà a la vida vostra. L'economia és industrial i certament antròpica. El mateix és amb el gas, el mateix és amb el petroli. Fins i tot l'alumini que ha sortit a la Jamaica també es dissipa. Sembla que es poden reciclar les llaunes d'alumini, no? Però si mires els números, la major part de l'alumini ve de noves mines de bauxita a les fronteres de l'extracció, perquè primer l'economia encara creix, o sigui, més alumini. I després, perquè molt alumini, i deu haver algunes finestres d'alumini, etcètera. Això, quan aquest edifici caigui, doncs no les reciclaran. Això va cap a les deixalles, segurament, no? És a dir, el fet que els materials es reciclen a tot el món, potser el 6 o 7%, i més aviat baixa que puja, la quantitat de materials que reciclen, de cada 100 tones que entren, es reciclen 5 o 6, i tot el que és energia, gairebé tothom ho sap, que la segona llei de la termodinàmica diu que no es pot reciclar. I aquesta és l'última. Suposem que l'economia humana, que és que els humans, no tota la vegetació i no tota la vida, clar, que produeix CO2 i l'absorbeix, no? Des de fa mils de milions d'anys. El planeta té 4.000 milions d'anys, no? I encara ens queda altre 4.000 milions d'anys, més o menys, el Sol continuarà amb fusió nuclear funcionant. I la vida ve d'aquesta energia solar, i del CO2 i de l'aigua, abans que hi haguessin humans. Es produïa diòxid de carboni i es reciclava als oceans i a la vegetació.
Ara els humans hem posat una mica més, no gaire més, però suficient perquè la corba de Killing vagi pujant als 420 o 450 parts per milió, o 500 parts per milió. Per tant, hem de reduir aquestes 4.000 milions de per any que produïm a la meitat, més o menys. No? O sigui, no és que s'hagi de portar a zero el carbó, petroli i gas, però reduir-la a la meitat, però molt ràpid, o menys de la meitat. I això no s'està fent. I aquests moviments rurals, molt sovint de gent pobra, molt sovint que protesten i aconsegueixen deixar petroli, carbó i terra, tenen un paper que podria ser important en això, de no ajudar a produir més diòxid de carboni. Protesta molt sovint per qüestions locals, a vegades s'adona cada vegada més, que també hi ha un tema global de canvi climàtic, i els haurien de donar premis en comptes de matar-los o de no fer risques. Tot aquest moviment és el moviment que hi ha gent que està enviant que es podria tenir aquest acrònim de LFF1, que vol dir Leave Fossil Fuels Underground. Moltes gràcies i per tant, si he passat el temps. Yo les voy a hablar un poquito de este número, que es el más reciente de Ecología Política, está a punto de salir el 61, pero el año pasado Joan nos invitó a Sofía Ávila, que también es mexicana como yo, pues, una investigadora que también está aquí en el ICTA, y a Catalina Toro, una investigadora de Colombia, a coordinar este número de la revista Ecología Política, que además pues nos pareció un número emblemático porque era el número 60, es decir, se conmemoran los 30 años o se conmemoraron los 30 años de la revista, que es semestral, y que salió por primera vez en septiembre de 1991. ¿No? Y desde entonces, pues es una revista que ha documentado ampliamente casos y procesos de pensamiento ambiental. Sí, ahí está. Sí. Y bueno, decidimos hacer este número dedicado a la zona de Mesoamérica y el Caribe, concretamente a la perspectiva del pensamiento ambiental que se conoce o se ha venido desarrollando en los últimos años como las ecologías decoloniales, ¿no? Que no solamente es el hecho de luchar por la justicia ambiental, sino también de tener una perspectiva diferente del pensamiento o de estas luchas que se construyen desde la decolonialidad, desde el ecofeminismo, desde las identidades regionales, ¿no? Entonces, bueno, primero les explico rápidamente el contexto, ¿no? de estos conflictos que están actualmente pues, ejerciendo una presión muy grande sobre Mesoamérica, que es justamente la parte central de América, bueno, aquí se la voy a señalar, y que tienen una relación directa, bueno, no solamente con esta influencia histórica de los Estados Unidos, ¿no? De la presencia o el impacto territorial que ejerce Estados Unidos sobre toda América Latina, también tienen una historia en común, que es la historia de la ocupación colonial, pero ahora también pues tienen toda la influencia de la presión económica que está ejerciendo pues la cuenca del Pacífico, ¿no? Toda la dinámica económica y el crecimiento, el consumo de materia, energía, etcétera, pues también tiene una influencia muy grande sobre esa región de América, ¿no? Y por lo tanto, desde hace mucho tiempo, pues de varias décadas ya, pues se vienen impulsando proyectos que tienden a generar dinámicas económicas para la apropiación mercantil de los recursos en esta zona y, bueno, que han tenido diferentes nombres. Aquí puse, bueno, los proyectos del Plan Puebla-Panamá que se impulsó en el año 2000, pero han ido cambiando de nombre y más o menos algunos proyectos se han ido modificando, pero en esencia es lo mismo, ¿no? O sea, generar corredores que puedan potenciar el flujo de mercancías, pero también de materiales, energía, mano de obra, etcétera, de entre el Pacífico y el Atlántico, ¿no? En esta, digamos, dinámica geopolítica de la región.
Bueno, por otro lado, tenemos también que esta región tiene una importante, bueno, una gran importancia de biodiversidad. De hecho, si ven, de acuerdo con la Universidad de Cambridge, es la última zona, digamos, que todavía tiene un nivel de conservación aceptable dentro de América. El resto de las regiones de importancia biológica ya están en foco rojo, digamos, ¿no? En riesgo por el nivel de deterioro que tienen y el nivel de afectación que se les ha dado a la extracción de recursos. Entonces, eso hace que también esta región sea sumamente importante, ¿no? Y no solamente tiene una gran diversidad biológica, sino que también es una zona de gran diversidad biocultural, ¿no? Aquí está pues asentada la cultura maya, ¿no? Que son, digamos, los descendientes de la gran civilización maya, de la que seguramente han oído hablar mucho, pero que hoy se expresa en una gran diversidad de manifestaciones culturales, de lenguas y también de prácticas productivas, rituales, que justamente contribuyen también a la preservación de esa diversidad biológica, ¿no? Entonces, podemos hablar que aquí también hay reservorios de saberes, de culturas, que tienen una relación con los ecosistemas que permite precisamente que prevalezca esta riqueza biológica. Bueno, tenemos también la presencia de especies muy importantes que también están en riesgo, algunas de ellas como el jaguar, ¿no? Y que tienen un arraigo cultural milenario, ¿no? Entre las poblaciones que habitan estos territorios. Bueno, gran también diversidad de aves, mamíferos, reptiles, etcétera, ¿no? Que muchas de estas endémicas. Y bueno, eso es para platicarles un poquito el contexto, ¿no? de esta región y de su importancia. Y ahora les voy a hablar ya del número 60 de la revista, sin hacerles mucho spoiler, porque la idea es invitarlos a que la lean. Creo que quedó un número bastante interesante en términos de los casos y de los conflictos que se cuentan allí, ¿no? Bueno, primero hablarles también de los conflictos que se han documentado en el Atlas de Justicia Ambiental, que ya les platicaba yo en hace un momentito. Al 2020 se tenían 338 casos de conflictos en esta zona. Obviamente no son todos, ¿no? Y ni siquiera la mitad probablemente, ¿no? Porque son una zona donde la conflictividad está aumentando continuamente, pero sí tenemos aquí como una buena muestra de los procesos que están ocurriendo, de estas dinámicas extractivas, de las empresas que están presionando a los recursos y a las poblaciones de estas zonas. Y bueno, pues también invitarlos a que consulten el Atlas, porque ahí pueden encontrar muchísima información sobre estos procesos que están ocurriendo, ¿no? Tenemos, por ejemplo, que los más relevantes o de los que hay más son los que se relacionan con la minería, después la gestión del agua, los conflictos por la tierra y la biomasa, los conflictos energéticos, ¿no? Ahora que mencionaban los compañeros la problemática de las eólicas, bueno, pues en esta zona tenemos muchísimos conflictos de energía eólica y fotovoltaica, ¿no? Que también en los últimos años pues ha habido una presión de estas industrias por asentarse en esta región, también justamente por las características que tienen, ¿no? O sea, los flujos de viento son muy favorables, sobre todo en esta parte del sur de México, que se conoce como el Istmo de Tehuantepec. Bueno, pues son los mejores calidad de viento que existen en el planeta, ¿no? Y esto muchas empresas lo están tratando de aprovechar para generar energía eólica, y también pues es una zona que tiene muchísima radiación solar, y pues también las fotovoltaicas se han interesado muchísimo. Bueno, comentarles también rápidamente que Mesoamérica es un concepto que se acuñó más o menos en los años 40 por un antropólogo llamado Paul Kirchhoff, y que no se refiere exactamente a la división política que conocemos, ¿no? o la división política convencional, sino más bien es una zona cultural, pero de todas maneras en la actualidad pues ya tenemos procesos
económicos y geopolíticos, pues que sí abarcan desde la frontera norte de México, ¿no?, hasta, podríamos decir, el norte de Colombia, ¿no?, y toda la cuenca del Caribe. Por eso decidimos hacer este recorte geográfico para este número. Bueno, tenemos, ya voy a empezarles a hablar de los artículos que contiene la revista. Primero, un artículo de opinión muy interesante que hizo Jacqueline Couty sobre un trabajo que aborda el tema de las plantaciones y la producción de ron en el Caribe y todos los procesos también de la explotación de las mujeres, ¿no? O sea, un poco la, pues esa relación de explotación de los cuerpos de las mujeres, no solamente en términos de la, del trabajo de las plantaciones, sino también en términos de la explotación sexual, ¿no?, y asociado a toda la cultura, digamos, de la producción y el consumo de ron en esta zona. Bueno, después la revista tiene otra sección que se llama En Profundidad. Aquí incluimos cuatro artículos bastante interesantes. Uno de ellos habla también de los conflictos del ecofeminismo, ¿no?, sobre los territorios encarnados y la red patriarcalización que hicieron dos autoras, de cómo las mujeres también van generando procesos de resistencia, ¿no?, en contra de esta, este activismo y de todas las dinámicas que se generan en los territorios. Hay un trabajo de Sol Pérez sobre el Grupo México, que es un grupo minero que se dedica principalmente a la minería y que tiene una influencia enorme, no solamente en México, sino también en otros lugares de América Latina. Y bueno, una de sus características es la gran cantidad de desastres ambientales que ha generado, ¿no?, y de los cuales pues no se hace responsable, porque además cuenta con una dinámica de corrupción, ¿no?, con las autoridades locales y nacionales. Después hay otro trabajo interesante que hicieron varios compañeros de diferentes países, donde abordan el problema de la justicia alimentaria, la tierra, o la justicia climática en diferentes zonas del Caribe frente a la COVID-19, ¿no?, y cómo se están generando procesos organizativos de diferentes características para hacer frente no solamente a la emergencia de la pandemia, sino también a los conflictos ambientales que existían, ¿no? Y en esta sección hay también un artículo muy interesante de Joan sobre los conflictos ambientales en Centroamérica y las Antillas, que es cuando lo llaman un rápido toxic tour, ¿no?, también basado en los conflictos y los casos que están en el Atlas, pues hacer una panorámica de cuáles son los principales problemáticas ambientales y luchas por la justicia ambiental que existen en la región. Bueno, en la sección breves son artículos más pequeñitos, ¿no?, y por lo tanto pudimos incluir más, ¿no? Tenemos 9 casos diferentes en distintos lugares de la región sobre conflictos, ¿no? Y hay, bueno, algo desde enfoques ecofeministas, por ejemplo, como las nepantleras, ¿no?, que son también grupos de mujeres organizadas en la defensa del territorio. Tenemos el proceso, por ejemplo, del Tren Maya, que es un proyecto que se está realizando en el sur de México, ¿no?, con un enfoque, pues digamos, populista, ¿no?, de generar bienestar social, etcétera, pero que también está abriendo fronteras a la extracción de, pues, de bienes de la naturaleza y el despojo de las comunidades locales. Tenemos el caso también de las eólicas en el Istmo de Tehuantepec, bueno, uno de los muchos casos que hay. Tenemos un artículo muy interesante que es el concepto que tienen algunas comunidades zapatistas sobre la idea de tierra, ¿no?, o naturaleza, que es una idea también que se vincula como a la, al nosotros, ¿no?, y al formar parte de que los seres humanos forman parte de la naturaleza. Entonces, esto también es algo muy interesante en esta región, cómo las diferentes identidades y culturas y filosofías de los pueblos mesoamericanos tienen una manera diferente de interpretar la tierra, el territorio y la relación de los seres humanos con los seres no humanos, ¿no?, por decirlo así.
Bueno, tenemos también otro caso sobre la miel melipona y los procesos extractivos que la están poniendo en riesgo. Esto también es una práctica tradicional de comunidades mayas. Y hay algo también sobre, me parece, producción de energía, ya no me quiero mover mucho. Bueno, hay otra sección en la revista que se llama Redes de Resistencia, que se enfoca también a destacar procesos de resistencia, de conflictos, pero a partir de la visión de los grupos organizados, ¿no? Y las diferentes estrategias que tienen. Entonces aquí, bueno, hay una vinculación estrecha. Por ejemplo, el primer artículo es un caso en El Salvador, donde se recupera la identidad indígena también en, por esto que explicaba Joan hace un momentito, ¿no? La iconografía, pero también la simbología que se les da a las reivindicaciones de las luchas desde la identidad, ¿no? Y desde conceptos o ideas que dan sentido a los pueblos en la defensa del territorio, ¿no? Y que, por lo tanto, muchas veces también se hace alusión a la defensa de sitios sagrados, ¿no? A la defensa, porque se oponen a una minera o a una represa porque va a inundar el cementerio, ¿no? Y para un pueblo es fundamental aquel lugar donde están sus muertos, porque es el vínculo con el pasado, con la historia, con el sentido de pertenencia. Entonces, este tipo de aspectos simbólicos pues también son muy importantes en las luchas de defensa del territorio en este tipo de zonas, ¿no? Tenemos un caso también en la Ciudad de México, que fue la defensa de un lago en contra de la construcción de un gran aeropuerto, que finalmente se logró suspender, ¿no? Aunque claro, el problema se trasladó a otro lugar, que ya también hablaba un poco Joan de eso hace un momento, ¿no? Muchas veces las empresas o los gobiernos deciden no hacer un proyecto en un sitio, pero se lo llevan a otro, con lo cual, bueno, pues trasladan también el problema a otro lugar, ¿no? Y bueno, tenemos también, es interesante en esta región, pues como la reivindicación de los procesos autonómicos, ¿no? Como hay comunidades que a partir de refrendar el derecho a la autonomía, hacen también la defensa del territorio, ¿no? desde ahí. Bueno, luego, por último, tenemos la sección de referentes ambientales, que aquí hay dos entrevistas muy interesantes, una de ellas a Víctor Manuel Toledo, probablemente lo han leído, no sé, en clase. Él es un pensador mexicano de la ecología política, que también tiene muchísimos años haciendo trabajos sobre conflictos ambientales y que además en este nuevo gobierno fue brevemente ministro de Medio Ambiente, ¿no? Entonces, finalmente tuvo diferencias, ¿no? de percepción justamente con estas lógicas extractivas y bueno, decidió salirse del gobierno, pero es una persona que ha aportado muchísimo al pensamiento ambiental, sobre todo en América Latina. Y por otro lado hay una entrevista a Malcolm Ferdinand, que también es un joven pensador ambiental de Martinica y que ha trabajado la idea del ambientalismo decolonial, ¿no? Toda esta perspectiva de cómo se vive el ambientalismo desde los pueblos afroamericanos, ¿no? en territorios que han vivido una larga historia de colonialismo, y bueno, y tiene una propuesta teórica bastante interesante, ¿no? que vale la pena conocer. Y por último, bueno, pues es la reseña de un libro que se llama El Almanac of the Dead, El Almanac de los Muertos, ¿no? Que pues también les puede resultar muy interesante para conocer esta obra. Bueno, y por aquí. Gracias. Hola, buen día a todas y a todos. Yo m'agradaria posar en comú algunes idees del que la proposta ecofeminista, que en realitat és una proposta plural, no? Parlem dels ecofeminismes perquè hi ha una diversitat de propostes teòriques, però també, sobretot, propostes d'acció, propostes polítiques, i enmig de l'actual context de crisi social, econòmica, climàtica i de cures, doncs els ecofeminismes tenen algunes propostes.
Llavors m'agradaria, jo seré una miqueta més breu que les anteriors intervencions, però m'agradaria, per una banda, com deia, fer una primera perspectiva de quina és la mirada que tenen els ecofeminismes sobre aquest conjunt de crisis, després passar a parlar sobre quins són els principis que hi ha darrere dels ecofeminismes, quines alternatives proposen, i per últim parlar d'alguns reptes actuals, el que és l'actual context que estem dient, que és un context de proposta de recuperació econòmica, social, climàtica, però també en un moment de segurament moltes falses solucions de propostes de greenwashing, no? De rentat verd, que també és un rentat moral, doncs quins són els reptes que es proposen i que des dels ecofeminismes veiem per caminar efectivament cap al que pensem que és necessari, que és fer una transició ecosocial i ecofeminista. Per tant, passant al primer punt de la mirada dels ecofeminismes sobre les crisis, la crisi de crisis, no? Com deia, econòmica, social, climàtica, civilitzatòria, finalment, política. Nosaltres, bueno, des dels ecofeminismes, m'agradaria centrar-me bàsicament en tres emergències. Per una banda, tindríem una emergència climàtica i ambiental en la que algunes n'heu fet referència i també les intervencions que m'han precedit, doncs, han pogut profunditzar i on és evident que estem caminant cap a un desastre ecològic que fa insostenible la supervivència i la cura dels ecosistemes. Aquesta situació climàtica ambiental té greus impactes sobre, com dic, els ecosistemes i té impactes sobre les persones, sobre la vida, no, humana i no humana. En realitat, hi ha alguns col·lectius socials que estan especialment afectats, les dones i les identitats dissidents estem especialment afectats per aquest context. Quan parlo d'identitats dissidents o col·lectius amb vulnerabilitat, estic parlant des de persones racialitzades, persones migrades, persones amb diversitat funcional, col·lectius LGTB, etc. No? Per tant, són col·lectius que el sistema capitalista aprofita per poder fer per poder portar aquesta proposta extractivista, que és sobre els recursos, però també ho és sobre el temps i el treball de les persones i especialment, com deia, de dones i altres col·lectius. També tenim, junt amb aquesta emergència climàtica, una emergència social. Actualment estem en una fase del capitalisme financialitzat, d'un capitalisme amb un model neoliberal on és evident que no es prioritza la vida ni la reproducció de la vida i ve acompanyat de polítiques de privatització i mercantilització dels béns i dels serveis. No? Llavors, junt amb aquestes mesures d'austeritat, existeixen retallades sobre el sector públic, sobre els serveis públics, és a dir, sobre la salut, sobre l'educació, i això les persones doncs, evidentment, es veuen afectades perquè no podem tenir les nostres necessitats cobertes amb totes aquestes dimensions. I si m'agradaria acabar la roda de les emergències amb, efectivament, el que des dels ecofeminismes, no? Que són un creuament de les mirades ecologistes i feministes, des de la perspectiva feminista, en els ecofeminismes parlem d'una emergència de cures, no? Parlant i posant i evidenciant un sistema que no només és extractivista, com deia, dels recursos naturals, sinó que també és extractivista del temps i del treball de les dones. Això es realitza a través de models organitzatius com és la divisió sexual del treball, la divisió internacional del treball, que implica això, no? Doncs que tota la dimensió de les cures són tasques que no són en gran part remunerades, i les que són remunerades estan en una situació molt precària, no? Tot el que són la dimensió de cures enteses a nivell de la sanitat, de l'educació, però també les treballadores domèstiques viuen en una absoluta precarietat, i això en context Covid, doncs, com sabeu, s'ha evidenciat. Això també, el capitalisme realitza una divisió
com deia, internacional del treball junt amb la sexual, llavors parlem des dels feminismes, parlem de la cadena global de cures, que no sé si coneixeu el concepte, però el que deia és que companyes dels països del sud migren a països del nord per tenir cures de criatures, de gent dependent, i deixen a dones encara més empobrides, no? En els seus països d'origen, realitzant aquestes tasques, no? Per tant, és el que deia, el mateix sistema que oprimeix d'una banda i de l'altra, no? Igual que les oprimeix, igual les necessita, no? El treball i el temps de les dones. Per tant, existeix aquesta tensió del capital versus la vida, no? Una tensió, com deia, que aprofita d'aquests recursos per una concentració de lucre en poques mans, que venen a ser doncs, les direccions de les grans empreses transnacionals amb connivència d'algunes elites polítiques, no? Lamentablement, perquè això succeeixi ha d'haver-hi una dimensió política que ho estigui sostenint, no? I en això és quan creiem que han de ser les polítiques públiques les que responguin i estiguin a l'alçada de donar alternatives. El segon punt que volia comentar és, no, des dels ecofeminismes, quines alternatives tenim, què és el que està succeint. En ser les dones, les més afectades, dones i altres col·lectius, de nou, per aquest sistema, i en realitat quan el Joan Martínez estava exposant a parlar, no, de moltes defensores no, en els països del sud, com han estat en primera línia i lamentablement han estat assassinades en moltes ocasions, no? Coneixem el cas de la Berta Cáceres, però bueno, existeixen moltes Bertas Cáceres lamentablement arreu i que en alguns països doncs, són assassinades. Per tant, si són les més afectades, el 80% de les refugiades climàtiques són dones, no? Són les més afectades pels desastres naturals, també són les primeres a estar en el front de lluita. I això passa en els països del sud, passa en els països del nord, passa en les lluites rurals, que són referents per nosaltres, també passa en les lluites urbanes, no? Jo participo d'un espai que es diu Acció Ecofeminista, que per això esteu totes convidades si voleu enxarxar nosaltres, també hi ha companyes de Fridays for Future, Extinction Rebellion. Des d'Acció Ecofeminista, que som companyes que estem a nivell del territori català, parlem dels ecofeminismes, que també tenen la seva dimensió urbana, no? Perquè si al final estem posant les nostres coses, el que estem és defensant els recursos i els mèrits, pensem que companyes, com poden ser les de la PAN, no? la plataforma d'afectades per la hipoteca, o el que són les companyes de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que segurament, doncs, com coneixeu, estan en defensa doncs, o de l'habitatge o en defensa de la sobirania energètica. Pensem que també formen part d'aquestes lluites ecofeministes, no? que finalment són diverses. Tot tenint en compte que les ciutats són profundament extractivistes de la dimensió rural. Per tant, fem una defensa des dels ecofeminismes del que ens diem sobiranies ecofeministes. Segur que us sentiu d'estar familiaritzades amb les lluites de la sobirania alimentària, la sobirania energètica, de l'accés a l'aigua, però nosaltres també parlem d'una altra dimensió de sobiranies que té més a veure amb una dimensió més reproductiva, com pot ser les lluites en salut, educació, habitatge, no? Tot el que està viable també aquesta reproducció de la vida. Tot tenint en compte, evidentment, els límits del planeta i tenint en compte doncs, aquest equilibri amb els recursos. Per tant, alguns dels valors que veiem indispensables en les propostes ecofeministes i que finalment conformen els ecofeminismes és aquesta proposta que ve des de l'economia ecològica, no? Que abans se n'ha fet referència, però també des de la perspectiva de l'economia feminista, no? Que parla de les dues idees de que som ecodependents, però també som interdependents, no? I en tot moment en la nostra vida, però especialment en alguns, necessitem d'altres persones per poder viure. Per tant, les cures són indispensables, s'han de posar en el centre, s'han de valorar i sobretot s'han de redistribuir, no? Perquè no siguem una altra vegada, doncs, encara les estadístiques diuen que majoritàriament són dones les que realitzen aquestes tasques, sinó que ha d'haver-hi una redistribució d'aquestes cures
que no estan visibilitzades dins de l'economia clàssica, no? Llavors aquesta és la pota important des de l'economia feminista. Hem de posar en el centre la proposta dels béns comuns, de les sobiranies, a les que he fet referència, la dimensió de la sostenibilitat de la vida, de la resiliència, entendre que quan hi ha un impacte en un lloc, efectivament, no? quan hi ha extractivisme en un lloc del territori, primer, això han de ser la ciutadania i els pobles que escollim i que decidim sobre els recursos en equilibri, però tots els impactes tenen una repercussió en algun lloc del planeta. I per tant, les propostes han de ser preses des d'una proposta democràtica, participativa, amb transparència de la informació que tenim, no? Que en moltes ocasions doncs, evidentment no hi és. Pensem que les propostes de les sobiranies, per definició, han de ser portades des de la dimensió local, no? O sigui, des del nivell dels municipis, dels territoris, a nivell local, no? Creiem que és més difícil poder trobar aquesta coherència quan no és d'aquesta manera. Hem de fer-nos una lectura de l'urbanocentrisme que existeix, per això deia el tema que existeix extractivisme, evidentment, del nord cap als territoris del sud, però també urbana versus rural, i amb una perspectiva internacionalista i de colonial, no? Justament ens acaben d'explicar a la revista l'últim número, doncs la proposta de colonial, ja que moltes vegades, i fins i tot els ecofeminismes en un origen, no? Que van ser encunyats i van ser conceptualitzats l'any 1974, tenen una proposta, o sigui, en origen occidental, però al final ens agrada pensar que els ecofeminismes primer són molt anteriors i li podem dir feminisme comunitari, per exemple, en alguns països d'Amèrica Llatina o en algunes muntanyes parlen de feminisme comunitari, però més enllà del concepte han de ser doncs, lluites diverses i, evidentment, tenint en compte i respectant les sobiranies i els sabers dels països i dels pobles del sud. Per tant, pensem que sí que la proposta per poder ser organitzada ha de tenir una dimensió pública i amb propostes comunitàries també, no? Si ja hem vist que el sector privat i les empreses transnacionals no tenen en compte les necessitats de les persones, per definició, perquè el que volen és i el seu interès estan definides pel lucre, és des de la dimensió público-comunitària en la que defensem des d'alguns ecofeminismes que seria més fàcil poder establir i poder caminar cap a un canvi de model. No m'allargo molt més, només l'últim punt que era quins són els reptes actuals en aquestes transicions ecosocials, transicions ecofeministes, no sé si esteu com utilitzeu aquestes idees de les propostes de transicions ecosocials. En l'actual context de pandèmia es parla molt, no?, de recuperació econòmica, de recuperació social, i un dels primers reptes és com el sistema capitalista i heteropatriarcal s'està apropiant de les paraules que des de les lluites activistes ambientals utilitzem. Ara parlem de los planes de resiliència i parlem de plans de, no?, parlem de capitalisme verd, no?, em semblen això que són oxímorons, no? La concentració de capital, per definició, no posa en el centre les necessitats i no posa en el centre la vida. Per tant, vigilar amb tot el tema que no s'apropiïn dels nostres conceptes, no? És a dir, el greenwashing, les falses solucions, no? Parlar d'energies renovables, però amb els impactes que poden tenir, no? De nou, ja estem posant alguns exemples. La segona part, les transicions al treball, és molt important perquè no existeix aquesta perspectiva de binomi entre treball versus ambiental, és que és una falsa dicotomia, sinó que pensem que s'ha d'invertir i han d'haver-hi propostes per caminar cap al que és socialment necessari. No? De nou, la pandèmia ens ha fet visibilitzar què ho és i canviar la inversió pública en lloc d'empreses contaminants i en armes per invertir en les tasques que sí que es necessiten per generar treball i a la vegada generar tenir aquest equilibri amb el medi. I, per últim, en aquest model nou i en aquesta transició ecosocial i per un canvi de model, de nou, posarà al centre aquestes sobiranies i també la perspectiva
de drets, no? Que totes i tots tinguem accés a poder veure aquestes necessitats cobertes, també he mencionat ara fa una estona, des d'una dimensió que, com deia, sí que seria, o veiem que és més viable fer-la des de la proposta pública o comunitària. Doncs amb això, que és veritat que hem de concretar com es faria, no? Però, per exemple, l'aigua, la taula de Terrassa, que les propostes de les remunicipalitzacions de l'aigua, pensem que pot haver-hi una proposta i una garantia pública, però amb propostes que vinguin de baix, no? Que vinguin des dels pobles i des de les persones. Per tant, a la dimensió comunitària és molt important que es tingui present i que formi part d'aquesta definició. Amb això acabaria i gràcies a totes. No? I bueno, com veureu a continuació, presentarem un projecte que portem fent ja fa un any, treballant sobre una obra que és una obra magna, jo diria, de dos pensadors en el camp de l'ecologia política, no?, i l'ecologia en general. I bueno, espero que us agradi i al final, pues, ja, comentem aquesta humitat també a participar d'aquesta petita comunitat que creem d'investigadors de partida genòmica joanis, no? Doncs molt bé. Merci, Jacint. I ara comencem l'exposició del 40 crisis climàtica i col·lapse del sistema. Està fet per nosaltres, del Comitè Rector de Crisi Energètica, que som, com ja ho estaria així, jo, Miquel, el Marc i l'Anna Linares, que no ha pogut venir, però que està amb nosaltres igualment. I bàsicament, en aquest llibre, o en aquest petit quadern, parlarem d'un resum d'investigar l'energia. Un conjunt de dos llibres, del qual justament resumirem dos capítols, el 7 i el 8, no, el 8 i el 9 del segon volum. Aquests llibres estan fets per Lluís Manceret Reyes i Ramon Fernández Durán, dels quals aquest últim volem fer-li en aquesta presentació un petit record en honor a tot el que ha fet en el camp de l'ecologia aquí a Espanya. Doncs va ser un dels impulsos d'Ecologistes en Acció i va impulsar molt, pues, el que dic, l'ecologia aquí a Espanya. I també va fer obres molt destacades com poden ser l'explosió del desorden, el crepúsculo de l'aire tràfica del petroli, tercera piel, el tsunami urbanitzador espanyol i mundial, i els dos volums que justament nosaltres hem utilitzat. Llavors, ara ja ficant-nos cap a dintre del quadern, de què parlem? Bé, doncs hem fet un petit resum que és més atractiu per a algú que encara no coneixen el tema i que pot ser útil per després ja començar a llegir-se aquests volums en si. Anem parlant d'aquest present, d'aquesta civilització present i com acabarà en el futur. I dintre d'això, doncs, parlem de coses com actua, quin comportament té i de coses que són tabús, com per exemple que hi hagi un col·lapse. Perquè en aquest sistema que vivim, on es pensa que el creixement il·limitat fomenta la riquesa, fa molt de mal pensar això. Llavors, ja posant-nos cap a dintre a l'actualitat, dintre el quadern, quan parlem d'actualitat, parlem de com és possible que hi hagi tanta complexitat dintre dels nodes. I què són els nodes? Els nodes són, per exemple, l'economia, la sanitat, la societat, la política, l'educació, i estan tots molt interconnectats i
en si tenen molta complexitat. Estan dintre molta burocràcia. Llavors, què passa amb això? Que són molt dèbils, llavors. Aprofitant l'evidència, ens diuen que el col·lapse és inevitable, bàsicament. Que ja estem tard per desenvolupar una transició cap a un model que pugui aprofitar la complexitat actual societal per imprescindir de l'actual la font que tenim energètica actual, que és el petroli, bàsicament. No? A més del col·lapse, ens diuen, emergiran diverses formes societals que són de mal complexitat degut a això mateix, no? Que no tenim els recursos, els fluxos, tant materials com energètics suficients per mantenir la complexitat en la que vivim actualment. Quins són els factors que bàsicament afecten que deriven aquest col·lapse, que és inevitable, són els factors? Doncs bàsicament el mecanisme principal que podem trobar és l'econòmic, no? Amb la dificultat d'adquirir el petroli s'eleva el seu preu, els costos d'emprar tècniques com el fracking, per exemple, doncs, comporten els costos, no, d'entrar al mercat, i això fa que els finançadors, els grups financers que financen aquestes activitats per obtenir un rèdit econòmic, no, estiguin menys atraïguts cap a aquesta inversió, no? I de fet ja estem veient com molts altres grups econòmics estan invertint en les alternatives per fer front a aquesta aparent davallada del petroli. Què passa amb això? Que la reducció del finançament comporta la destrucció dels mercats bursaris, no? De la dotació de crèdit cap a empreses i cap a... que no només han d'estar relacionades amb el mercat del petroli, sinó també amb altres mercats que són dependents, com per exemple el transport, no? Això comporta bàsicament una retroalimentació positiva que tenim, que donada una primera fase en la qual l'energia i els materials són escassos, afecta sobre l'economia i l'economia alhora no pot donar un impuls cap a la cerca de noves alternatives energètiques i materials, no? Per tant, sense matèria, energia i crèdit, el capitalisme global, que és el sistema en què estem actualment vivint, està abocat a col·lapsar, diuen els factors, no? Com deia, els aspectes energètics també són rellevants perquè les energies alternatives, si bé l'alternativa de l'energia nuclear és una energia que sí que té una taxa de retorn energètic bastant elevada comparada a la del petroli, però té altres problemes. Les taxes de retorn energètic de les energies alternatives, com les energies netes, no, no són tan elevades per sostenir la demanda energètica del sistema actual, no? Del sistema que hi ha actualment, en el qual bàsicament depenent de sistemes informàtics, de l'eudocràcia, són sistemes que necessiten de grans impulsos, inputs energètics i materials, no? I si no hi ha una font energètica que sigui potent per sostenir això, no? Doncs bàsicament estem abocats a col·lapsar. També aspectes materials, no? Per sostenir el sistema tecnològic actual, necessitem materials que, si no han arribat al pic, alguns, o sigui tots, alguns sí que estan en el seu pic, no? I per tant seria difícil continuar amb aquesta drama tecnològica, no?, que tenim ara, sense materials. Un altre aspecte que contribueix a aquest col·lapse inevitable, segons l'autor, seria bàsicament aspectes socials o de naturalesa, per dir-ho així, d'altres humans, no? Com per exemple l'aspecte que fets com un col·lapse futur és complex d'entendre cognitivament, no? Tampoc no hi ha aquesta vocació i dia per entendre un entramat que és, com bé han comentat els anteriors ponents, que tenen a veure amb moltes ciències, no? Que és una problemàtica que és multipolar, no? Que no només s'ha de tractar des de l'economia, des de les ciències ambientals per separat, no? Sinó que també incorporen aspectes com a les ciències socials. I bàsicament els factors comenten que hi ha desincentius tot en previsió a llarg termini, no? A fer aquests càlculs. Aspectes polítics també són, com també parteixen d'aquesta partida de naturalesa humana, hi ha mecanismes que conformen la institució política que tenen molt difícil a fer aquest pas d'adaptar-se a l'eventual col·lapse, no?
hi ha una convivència tremenda entre el poder polític i el poder econòmic, no? Veiem les polítiques socials, tant keynesianes com més neoliberals, o les retallades, que ja se cerca bàsicament el creixement econòmic, no? També, com ja coneixereu vosaltres, hi ha una gran correlació, per no dir casualitat, entre els inputs del petroli o de l'energia i el PIB, no? El producte interior brut, com a indicador econòmic clàssic de l'economia tradicional, no? I per la pròpia situació política actual, on les mandats són de 4 o 5 anys, hi ha una tendència a actuar curt placista, no? No hi ha incentius a optar costos a curt plaç per evitar futurs escenaris contraproduents i, per tant, bàsicament, això fa que, no, que sigui una difícil de fer una adaptació cap a aquests escenaris més de previsió, en particular. També tenim que no hi ha una organització internacional, no? Que no és un problema que és global, que no és un cas només de països, sinó que és un fenomen global i que té efectes a tot arreu, i com s'afectes a la perifèria també afecten al centre de global, i llavors són aspectes que evidencien la poca previsió que tenen els polítics cap a l'actuació. Finalment, volem comentar que l'objectiu del quadern era si bé fer també una obra d'aquells autors, no? Una obra magna, com ja he dit, que tracta temes de ciències socials i de ciències ambientals, molt durs, per cert, i bàsicament volem impulsar el debat, que es produeixi coneixement en aquesta línia, no? Esteu invitats a participar d'això i alhora també doncs, fer assequible el coneixement d'aquest llibre a impulsar canvis col·lectius cap a sistemes que siguin alternatius a l'actual, no? Tractar de fer també una mica de goldstone per dir així a un fet que considerem els autors que és inevitable, no? Pues preparar també unes alternatives des de la base, no? I bàsicament prescindir del sistema tècnic industrial actual i del sobreaprofitament actual que tenim del medi ambient. I bé, això és tot. Aquí teniu el link de la descàrrega, si voleu consultar, i gràcies per assistir i per escoltar.